La pacient agafarà l'extremitat afecta amb la sana i ajudarà a pujar-la. Moviment suau, respectant el límit de dolor i la tibantor. Repetirà 8-10 vegades i cada cop guanyant en el moviment, respectant dolor. La pacient aixecarà el braç afecte i un cop a dalt, en una posició còmoda, obrirà i tancarà la mà per ajudar a bombejar la circulació. En aquest exercici, la pacient imitarà l'acció de pentinar-se en tots els cantons del cap. Repetim l'acció 6-8 vegades. Respectant dolor i mobilitat. En aquest exercici, la pacient aixecarà l'extremitat afecta utilitzant els dits de la mà com si d'una aranya es tractés. Pujarem i baixem, respectant límit de dolor i límit de mobilitat. Repetirem 4-5 vegades. En aquest exercici utilitzarem el tronc per mobilitzar l'extremitat afecta. La pacient traurà pit i s'encongirà mirant el melic, de manera que movent el tronc endavant i endarrere aconseguirem un moviment de flexió-extensió de l'espatlla afecta. Repetirà 10-15 vegades, 4 cops, acompanyant amb la respiració i, com sempre, un moviment suau respectant el dolor i la mobilitat. En aquesta ocasió, a través de la rotació del tronc, cap a dins i cap a fora, la pacient aconseguirà un moviment de rotació en la seva espatlla, respectant el dolor i la mobilitat. Al principi farem pocs graus i progressivament anirem augmentant la mobilitat.